S'atraca a Tots Sants i són moltes les famílies que comencen a preparar-ho tot perquè els cementeris llueixin aquest 1 de novembre. Condicionen els llocs on descansen els seus éssers estimats, fan net els nínxols i les tombes i els decoren amb flors. I vols que hi ha més gent, normalment, aquests dies sotam el manco per... Sé que és un dia com qualsevol, però la gent el manco ve a arranjar un poquet, posar flors noves, fer net. El manco de cara dieu que hi ha un ambientàs per aquí. També ho fa l'Ajuntament, que durant aquests dies intensifica les tasques de neteja, manteniment i adequació del recinte. Quan ve Tots Sants, allà és que veus moviment i ho deixen preciós. Sí, sí, a resta de l'any no en veus tant de moviment. Bé, no hi està, bueno, no hi està, però també podria estar pitjor. Els que mos queixam són nosaltres, perquè els que hi són no diuen res. Tot a l'espera que comencin les obres de millora. En aquest espai crearan una sala de vetlla i instal·laran una cambra frigorífica que se sumarà a la ja existent. El cementeri vell, que mos queda curt, la població ha augmentat molt, tenim molt de visitants i fa falta. I també està previst demanar pressupost per arreglar també els tetjos, el que són les vigues, que estan en bastant mal estat. També estem mirant de com podem arranjar el que són els passadissos, hi ha moltes sepultures que estan molt malament, queda molta cosa per fer, molta. L'objectiu és que les obres de millora, que tenen un pressupost de 40.000 euros, comencin durant els pròxims mesos i quedin enllestides durant l'any que ve.